Hola a tots i a totes. A continuació, treballarem un acompanyament rítmic a partir de la cançó d'Angry Birds i treballarem tres figures musicals. La primera, la negra, que la farem així. La segona figura són les dues corxeres, els titis, que les farem així. I finalment, el silenci de negra, que no tindrà so, i el representarem amb una obertura de mans. Esteu preparats? Esteu preparades? Començam!